El senyor Fernández Díaz vol ser com Sarkozy. Es nota que s'està entrenant. Però encara li falta, perquè no sabem si vol presentar-se a l'alcaldia de Barcelona o un càsting per Cambio Radical. Veurem aviat un anunci que digui Albertito, cuero, coloco empastes, opero barato y no se me queje. Por el mismo precio echo inmigrantes y regalo test antidrogas para controlar a sus hijos. 100% confianza? El nou Sarkozito Fernández Díaz, tema de ferro. El que s'ha equivocat ha estat el senyor Trias, que no s'ha netejat les ulleres i ha confós a la senyora Mayol amb una escolaneta. La senyora Mayol no li ha cantat el virulai, sinó les 40, i li ha preguntat que si vol que els joves d'avui visquin com micos. Tenint en compte que el senyor Trias vol donar preferència a les famílies numeroses, als pisos protegits de 60 metres quadrats, bé, que tot plegat sembla l'argument de la segona part dels Odempitos. El senyoreu tracta les persones com a persones i no s'està per les tonteries dels bessons Mas i Duran, amics del senyor Trias. Per això avui ha parlat de posar pau al trànsit i de vetllar pel consens entre els veïns de les Corts i el Barça. Ja m'agrada això de la pau. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé!